joc d'idees. La geologia dels Alps i les revolucions científiques. Els Alps europeus. Aquestes majestuoses muntanyes, resultat d'un increïblement poderós xoc entre Àfrica i Europa, amaguen entre els seus pics i valls les històries d'altres dramàtics xocs d'idees que han modelat la nostra comprensió del planeta Terra. Acompanyi'ns mentre visitem els llocs on fascinants teories van ser provades i discutides i van donar lloc a revolucions científiques. Episodi 1. Galileu i els cràters de la Lluna. Estem a Venècia, als peus dels Alps. A l'estiu de 1609, un home camina inquiet per aquesta plaça de Sant Marc en direcció a l'alt campanar de Sant Marc. Porta amb ell un instrument preciós que està a punt de presentar a un grup de cabalats nobles. Aquest home és Galileu Galilei, i l'instrument és un telescopi. Galileu, juntament amb artesans del vidre, estaven fabricant instruments que feien que objectes llunyans semblessin més propers del que realment eren. Ell va pensar que s'hi podia construir una bona còpia i mostrar el seu potencial militar, potser podria aconseguir un bon augment de sou del seu ocupador, la República de Venècia. Els desitjos de Galileu no van ser espetegats. Les seves demostracions des de la torre del campanar van demostrar que vaixells llunyans, edificis o persones movent-se podien veure's més clarament amb el seu telescopi que primer cop d'ull. El Consell Venecià va reaccionar amb entusiasme i se li va oferir a Galileu un nou contracte doblant el seu salari. Però va ser de tornada a casa, a prop de la prestigiosa Universitat de Pàdua, on va demostrar l'autèntic potencial del seu telescopi. A l'hort de casa seva, situat dins a les portes del poble, Galileu va fer una cosa que canviaria el curs de la història. En un capvespre de 1609, va enfocar el seu telescopi cap al cel. Aquella nit i moltes més, en els següents mesos, Galileu va veure i va documentar coses que ningú havia vist abans. La seva atenció es va centrar primer a la Lluna, l'objecte més gran que podia veure a la fosca nit. Com mostren els seus dibuixos, va posar la seva atenció a la frontera entre les cares fosca i clara de la Lluna. Ell va escriure: la vora que separa la cara fosca de la brillant no s'estén contínuament en una elipse, com passaria si fos un cos completament esfèric, sinó que està marcat per una línia irregular, desigual i ondulada. Aquest descobriment, combinat amb altres estudis sobre zones d'ombra i brillants en la superfície de la Lluna, van portar a Galileu a fer una descoberta. Estic segur que la superfície de la Lluna no és perfectament suau, lliure d'irregularitats i perfectament esfèrica, com creuen els filòsofs, sobre la Lluna i altres cossos celestes. Al contrari, està plena d'irregularitats, desigualtats, plena de forats i protuberàncies, igual que succeeix amb la Terra amb els seus profuns valls i escarpades muntanyes. Aquesta va ser una conclusió revolucionària. En aquest temps, basats en la filosofia d'Aristòtil, establien una diferència entre els cossos celestes, perfectes i immutables, i les coses de la Terra, subjectes a canvis i decadència.
demostrant que la Lluna no era una esfera perfecta, Galileu va trencar la diferència entre una Terra imperfecta i els cossos celests, i això el va convertir en el pare de la geologia planetària. Els estudiosos que custodiaven les doctrines de l'Església Catòlica inicialment van acceptar bé les idees de Galileu. L'oposició va arribar dels acadèmics que es van sentir intimidats per aquesta nova manera de veure les coses que qüestionava les idees d'Aristòtil, però no les de la Bíblia. La Bíblia no és contrària als descobriments de la naturalesa. Al contrari, conèixer millor el cosmos es presenta com una manera de conèixer més sobre Déu i nosaltres mateixos. En els Salms llegim: quan veig els teus cels, obra dels teus dits, la lluna i els estels que tu vas formar, dic, què és l'home perquè tinguis d'ell memòria i el fill de l'home perquè el visitis? De vegades, el camí a una millor comprensió del nostre món és desafiant, com va experimentar Galileu. Però jo crec que la Bíblia ens anima a veure la creació de Déu, infinitament bella, infinitament fascinant i infinitament interessant.